Dir que la Laura Ferrer Rozada és només pianista o matemàtica és perdre's en tota l'envergadura de la seva labor com a investigadora. Està graduada a l'SMUC i al Royal College of Music de Londres, a part de l'UPC. Actualment també desenvolupa un mètode per memoritzar música i és articulista i conferenciant. El seu debut, The Friend Revier, arrisca i escarba entre els compositors contemporanis menys tòpics. Avui coneixereu algunes de les seves reflexions inesgotables al nostre plató. Hola, Laura, benvinguda. Moltes gràcies. M'encanta que ets una persona superversàtil. Podríem parlar de matemàtiques, podríem parlar de música, podríem parlar de la memòria, de l'educació... Així que, bueno, triarem uns quants d'aquests temes i la resta d'espectadors que tinguin de conèixer, doncs que t'investiguin perquè, Déu-n'hi-do. Quan vaig començar-te a llegir, el que em cridava molt l'atenció és que vas fer paral·lelament a la UPC la carrera de matemàtiques i estaves també estudiant a l'SMUC, música. Sí. El fet que les fessis les dues alhora, com va ser? Va ser perquè creies que eren complementàries, que necessàriament si volies estudiar una en profunditat havies de conèixer l'altra? O per què vas triar portar-les alhora i com ho vas dur, que devia ser bastant complicat? Sí, va ser una evolució. Jo al principi el que volia fer, doncs, m'interessaven les dues vessants i no volia renunciar a cap de les dues. Llavors, doncs, vaig començar a fer la carrera de matemàtiques, vaig fer les proves a l'SMUC i a poc, doncs, vaig veure que realment les dues aparentment no tenien connexions, però que a mi em satisfeien i em sentia doncs, feliç de poder explorar aquests dos mons, no? I a poc, doncs, quan estudiava... Esclar, com molt bé has comentat, doncs, jo tenia molt poc temps lliure, estava completament dedicada a estudiar. I el que vaig començar a fer va ser intentar incorporar les matemàtiques a la meva pràctica musical, intentar buscar estratègies en el qual les matemàtiques em poguessin ajudar a aprendre més ràpid les obres i a partir d'aquí vaig començar a utilitzar les matemàtiques també per memoritzar. I això és el que, de fet, em va permetre poder tirar endavant. De fet, el sistema que estàs desenvolupant ara amb la teva tesi de final de carrera té a veure amb això, no? Amb reduir els elements d'una partitura o d'una peça fins al mínim i després tornar-lo a construir per com assimilar-la. I això també t'havia sentit dir que ho has hagut de treballar tu sola perquè no s'us donen eines per aprendre a memoritzar a l'escola. Exacte. De fet, els músics de música clàssica, o sigui, els intèrprets de música clàssica, especialment els pianistes, s'espera que sempre toquem de memòria. I és molt curiós que a la vegada no t'ensenyen com aprendre a tocar de memòria. Llavors, el que acabes fent, desenvolupes la teva pròpia estratègia per poder assolir el que s'espera com a tu de professional. El problema d'això és que molts intèrprets, això els suposa un factor extra a l'hora de causar pànic escènic i aquesta és una de les causes més recurrents en els músics. Per tant, el que estic fent amb la meva tesi doctoral actualment és veure quines estratègies utilitzant les matemàtiques a mi m'han servit i estic desenvolupant un mètode per tal de tenir diferents tipus d'opcions quan tinc una partitura i a partir d'aquí veure si aquestes estratègies que a mi em funcionen i per tant aquest mètode que estic desenvolupant també pot ser viable per a altres persones i si en un futur això es pot implementar en l'ensenyament musical. Clar, perquè tu amb les matemàtiques ja estàs molt familiaritzada i potser és un mètode que et funciona molt bé. Exacte. Però a veure com... Sí, s'ha de veure també com reaccionen altres persones. Potser és una cosa que només funciona per mi o potser té un impacte molt gran en altres pianistes. Clar, d'aquí uns anys t'hauran de veure fent conferències o aplicant el teu mètode a les escoles. Seria increïble. Em faria molta il·lusió que fos així. Això és una cosa que et caracteritza molt també, que a part d'artista, també ets molt divulgadora, perquè fas conferències explicant aquest mètode, explicant també tot el tema que envolta el teu disc, de rescatar compositors i així. I a part escrius articles que se't pot llegir a la web de l'SMUC i ho recomano moltíssim perquè són uns articles molt complets. Creus que la teva labor com a artista va lligada a la labor com a docent? Potser per poder tornar a alguna cosa que et dona tant com la música. Per què ho lligues tant, almenys tu personalment?
Bé, jo crec que en general la música clàssica necessita fer una labor divulgativa molt gran, perquè a diferència de fa uns quants segles, actualment hi ha molts estils musicals i per tant la música clàssica no deixa de ser un estil més i cada vegada és un estil més reduït perquè la influència de música més comercial o que té un impacte molt més gran a la societat avui en dia, doncs l'està arraconant. Després la música clàssica té un altre problema, que potser és la carrera que comences des de més jove. Jo vaig començar a tocar el piano quan tenia 5 anys. Per poder-te plantejar ser concertista de música clàssica has de començar molt, molt jove. Hi ha gent que comença potser als 10, però això és el màxim, no es dona en molts casos més tard. Què passa? Que tal com està estructurat el sistema musical al nostre país, dins de l'educació obligatòria, diguéssim, la música té un pes molt petit. Si tu no estudies música al conservatori, és molt difícil que puguis desenvolupar una apreciació per a aquesta música. És una música que requereix molt d'estudi, requereix formar-te, llegir molt, escoltar una gran varietat de compositors per entendre un estil musical que avui en dia ja no és latent, perquè avui tenim la música a partir d'unes altres estructures. Llavors, per una banda, jo crec que el que s'ha de fer precisament és divulgar aquesta música, donar eines perquè el públic s'hi pugui apropar sense por, d'alguna manera trencar aquesta barrera elitista que ara mateix hi ha amb la música clàssica. I a més, en el meu cas, jo toco música contemporània, que són o bé compositors que encara són vius, que estan escrivint música clàssica avui en dia, o són compositors que recentment han mort. Però aquesta música és encara molt més complexa que la clàssica perquè té molta menys difusió i el llenguatge que utilitza està molt allunyat del que seria inclús l'harmonia tradicional del pop. Per tant, jo crec que tinc una doble funció aquí. Tinc la funció d'apropar la música clàssica i, a més, la música contemporània, que és amb la que jo m'especialitzo. Clar, en el sentit de quan dius que té poca divulgació és perquè suposo que la música clàssica dels principis, com que era l'única música no predominant, sí que tenia moltes més eines i encara ara es recorda, perquè porta molts anys acompanyant-se, però la contemporània es troba amb el doble hàndicap, no? Exacte. Que és nova i, a més, està fent servir unes estructures a les que no estem acostumats. Exacte, sí. Doncs, uau, ojalà també escriguis un llibre o puguis continuar-nos explicant així. Em fa pensar, jo t'he dit a diverses entrevistes amb el James Rhodes i que fan una mica de labor d'acostar-nos i fer-nos perdre aquesta por. Per una cosa que també has dit a altres entrevistes, que també es consumeix d'una manera molt elitista, oi? Sí. I que no ho és d'elitista. Al principi era la música del poble, però... Exacte, sí, sí. Parlem del teu disc. El teu disc que ve molt influenciat pel teu professor de piano, que és francès, i on tu has agafat autors desconeguts i obres desconegudes d'aquests autors i les has recollit en un debut que normalment hauria de ser peces clàssiques que tothom pugui reconèixer i que tingui ganes d'escoltar, i tu has fet completament al revés, no? Amb aquesta labor de reivindicar-ho. Parla'm una miqueta per què els vas triar, si tots són francesos o no són francesos, i quin és el concepte que hi ha darrere d'aquest disc? Sí, jo com em vaig plantejar fer el disc, una de les coses que vaig observar és que tothom que fa un disc de debut, precisament com molt bé deies tu, agafen els 4 compositors coneguts i a partir d'aquí ho presenten. A mi em va semblar que el mercat en si ja estava molt saturat de les mateixes obres de sempre i tampoc creia que fos una fórmula que a mi ens representés. Jo, durant els meus estudis, sempre m'ha agradat tenir la ment molt oberta, sempre he tingut una sensibilitat especial per la música del segle XX, per la música contemporània, i vaig decidir fer una aposta arriscada i poder incorporar al meu disc de debut tots aquells compositors que per mi havien sigut importants fins en aquell moment. Per fer això, evidentment, vaig tirar de la música francesa, també per la influència que jo vaig tenir al Jean-François Duchamp, que va ser el meu professor a l'ESMUC, i quan vaig començar a estudiar a Londres, vaig seguir amb aquesta afició per la música francesa i em vaig plantejar de quina manera puc explicar la història de la música al segle XX des de la vessant de França. I em vaig adonar que no era només suficient fer-ho amb compositors francesos, perquè França s'ha caracteritzat especialment per atraure molt de talent a nivell europeu i també per ser una gran influència en altres compositors europeus. Llavors, el disc conté obres de 4 compositors francesos i després hi ha una obra d'un compositor búlgar, que és de Vladimir Jambasov. Que és la que tanca el disc? Sí, és la que tanca el disc i va ser amb el primer compositor que vaig treballar, o sigui, vaig anar a Bulgària a tocar per ell i vam col·laborar.
Després hi ha una obra d'un compositor finlandès que es diu Joel Järventausta, que vam ser companys d'estudis a Londres i em va escriure aquesta obra especialment per mi. Uau! Sí, sí. I després hi ha una obra d'un compositor israelià que es diu Ofer Ben-Amots. Sí, que parla sobre l'Holocaust. Que parla sobre l'Holocaust. I que era una obra que jo crec que li donava un valor afegit al disc, perquè la sonata de Dutillé, que és l'obra cabdal, és una obra que dura uns 25 minuts, es va escriure just després de la Segona Guerra Mundial i hi va haver un canvi bestial en com els compositors clàssics van decidir descriure la societat a partir de la música. Per tant, la idea del disc és un somni que repassa compositors cabdals de la música francesa, com aquests han influenciat altres compositors europeus i com aquests altres compositors europeus també ens poden contextualitzar la història darrere de les obres. Uau, és increïble. Per acabar, m'agradaria saber també un petit llaç que li has posat al disc, que és que comença i acaba amb dues danses, una dansa barroca i aquesta dansa búlgara de la que hem parlat. Com és que has triat aquestes peces per començar i acabar-lo? Sí, l'obra de Terry Sketch està basada en una dansa barroca i concretament en el compositor Jean-Philippe Rameau, que era un compositor del barroc del segle XVIII, i l'obra de Vladimir Jambasov està basada en una dansa folclòrica búlgara. Llavors a mi em semblava una idea molt interessant de poder fer el recorregut del disc veient diferents tendències, diferents estètiques musicals i acabar amb com un compositor de Bulgària pot fer servir el mateix recurs compositor francès, quines són les diferències i quines són els paral·lelismes. I crec que també és una molt bona manera que l'oient, quan acabi, enllaci i sigui com aquest somni en el que no saps molt bé qui ha influenciat aquí. Hi ha un mestissatge de cultures que crec que és molt interessant. Clar, qui ha portat qui a on. Exacte. Que al final tots venim una miqueta del mateix lloc, que podem arribar-hi. Sí, sí. Moltíssimes gràcies per venir aquí avui a presentar-nos la teva música i també les teves paraules i totes les teves reflexions. Anem a escoltar-te tocar i res, i benvinguda. Gràcies a vosaltres. Abans d'escoltar l'última obra que ens interpretarà avui la Laura Ferrer Rozada, al Plató, us volíem recordar que podreu veure el programa sencer a la web i canal de YouTube de BTV i saber les properes confirmacions a Instagram, Facebook i Twitter. Fins la setmana que ve.